Ei, Daniel, vols que et portem? No, adéu. Últimament està molt estrany, en Daniel. Sí, no sé pas què li deu haver passat. Potser s'ha empipat amb nosaltres. No ho crec. Em sembla que aquest Daniel és molt llunàtic. Es deu haver llevat amb el peu esquerre. Ah, hola. Què hi ha? Avui els parlarem... Carles. Què et passa? Però què vols? Però què em vols dir? Disculpin, no sé pas què li deu passar. Per mi, que està una mica tocada del bolet. Bé, doncs... això mateix. Avui veurem algunes maneres d'expressar suposicions, de fer hipòtesis sobre el comportament d'una persona, sobretot quan el comportament és una mica estrany. Lola, no sents quin soroll més estrany? No, jo no sento res. Escolta, ve del pis del costat, de casa dels nous veïns. Jo ja fa estona que el sento. Ara que ho dius, potser sí que tens raó. Però em sembla que no hi són. Jo els he vist sortir com cada dia. No ho sé, no ho sé. Són uns veïns una mica estranys. No sé què els trobes d'estrany. Són una gent ben normal. Sempre t'imagines històries, tu. Au, deixa-ho estar. Vés a saber d'on surt aquest soroll. Ara se senten veus? Sí, qui deuen ser? És possible que hagin tornat. Tan aviat? Home, escolta, ara he sentit un soroll molt estrany, com un cop. Els deu haver caigut alguna cosa a terra. No, no ho crec, és com si donessin cops contra la paret. Vés a saber què fan. A més, a nosaltres què ens importa? I ara es tornen a sentir veus, però no s'entén el que diuen. I això que sembla que cridin. A la millor es discuteixen. És una cosa ben normal. Tu tot ho trobes normal. I si els estan robant? Suposa que els hagin entrat a robar. Oh, i tant! És possible que els hagin entrat a robar. O també pot ser que hi hagi un assassí. Vés a saber si no és un estrangulador. Tu i les teves novel·les de misteri. Oh! Vam! Hem d'avisar la policia. Sí, qui deuen ser? És possible que hagin tornat. Els deu haver caigut alguna cosa. A la millor es discuteixen. També pot ser que hi hagi un assassí. Aquí! És aquí! Ai, Déu meu, quina desgràcia! Acabem d'escoltar el capítol 194 de la radionovel·la Passions descontrolades. Una història ben intrigant que dona peu a fer suposicions, com també és intrigant el comportament d'en Miquel. «80 punts. La partida és meva.
Afortunada en el joc, desgraciada amb l'amor. Tu parles massa, Toni. La Neus em té a mi. Què més vol? Què més vull? Ja té raó, Toni. Però estic guanyant totes les partides i no aconseguireu fer-me posar trista. Totes no. Tens poca memòria. Exagerada. Sempre. Què vol dir exagerada sempre? Quanta misèria. És possible que t'hagi deixat guanyar unes quantes partides perquè estiguis contenta, però no em provoquis. No em perdonis la vida, que no ho necessito. Oh, quanta misèria! Què dius? Passa'm una cigarreta, que també fumaré. Misèria, sí! Sou una colla de miserables! Em feu llàstima! Què li passa? Suposo que es deu haver llevat amb el peu esquerre. Feia estona que posava mala cara. Li deu haver passat alguna cosa. Sabeu si té problemes sentimentals? Ai, els problemes sentimentals provoquen molt mal humor. Res de problemes sentimentals. No tenen importància els problemes sentimentals. Si de cas, es deu haver quedat sense feina. Vols dir? És possible que l'hagin engegat els de l'editorial on havia presentat aquell projecte d'il·lustracions. Segur que no. Ahir em va dir que l'acceptaven. Doncs no sé què li deu haver passat. Problemes sentimentals? Trucaré a la Carme i ella m'ho dirà. No crec que hagin renyit. Ell fa sempre el que ordena la Carme. És clar. I la Carme se'n deu haver cansat i li deu haver dit que és una vergonya i que prou. No crec que hagi estat això, estimat meu. A tu els bons exemples et posen nerviós i somies truites. Doncs què li pot passar? Una altra possibilitat. Pot ser que s'hagi mort algú que estima i no ens ho diu per no fer-nos posar tristos. Exacte. És possible que t'hagin mort tu. No, ho sento. Entenc que en medicina ja ho sabria. Jo també ho sento, però fa temps, que tots sabem que ets un fantasma. I tens raó. Per llàstima no t'ho dèiem. Ah, veig que és l'hora de les confidències. Molt bé, Alfonso. Quan vaig amb el teu taxi, passo sempre molta por. Condueixes fatal. És possible que t'hagin donat un carnet de primera, però la persona que ho va fer odiava la humanitat. Ànima en pena. Assassí de la carretera. És això. Déu meu, Carme, però per què no ens avisaves? Pobre Miquel. Què passa? Procurarem ajudar-lo. Adéu, Carme, adéu. Parla, Neus. És molt greu, no? Ha deixat de fumar. Què dius? No és possible. I vosaltres aquí, insensibles al seu dolor. Tens raó, nena. Per una vegada tens raó. Pobre xicot. I pensar que suporta sol la seva tragèdia. En la meva condició de futur metge, he de córrer ràpidament al seu costat. Tots volarem al seu costat. Has deixat de fumar! Ànim, Miquel, ànim! Nosaltres no t'abandonarem! Calma, Miquel, ho superaràs. La vida encara tindrà sentit. Què passa? Jo no he fet res. No em pagueu, no em pagueu. Has deixat de fumar! Sí. Bé, molt bé. El que hauries de fer és estirar-te a terra i seguir una taula de gimnàstica respiratòria que jo sé i que ajuda molt en aquests casos. Ets un heroi. Calla, un heroi, no siguis modest. Encara que sigui difícil, tu endavant. Tu continua. Estem al teu costat i no t'abandonarem. Et trobes bé? No, oi? Si veus que necessites alguna cosa, no ho sé, una tila. Tu me la demanes i jo te la faré, eh? Calma, calma, no la tabalem. Tinguem sang freda. Passa'm una cigarreta, Neus. Per què vols deixar de fumar, Miquel? És dolent per la salut, no? És fatal. Però hi ha moments que em poso de mala lluna. Trobo a faltar alguna cosa. El que hauries de fer és distreure't.
Quan jo vaig deixar de fumar... Va deixar de fumar? Sí, tinc molta força de voluntat, jo. Doncs saps què feia? Me n'anava al cine. Res, si t'entren ganes de fumar, menja algun caramel o mastega alguna cosa. Regalèssia. La regalèssia és un bon substitutiu. Ho sé per experiència. Això sí, t'ho adverteixo. Per molt que et sembli que ho tens superat, no caiguis mai en la temptació. No acceptis mai un altre cigarret. On hi ha un cendrer, en aquesta habitació? N'hi havia un, però l'he tret. Per l'amor de Déu, Miquel, és de mala educació no tenir un cendrer per les visites. Utilitzarem aquest pot dels llapis. Miquel, ànim. Encara que sigui difícil, encara que et sembli que no pots més, tu continua. Al final, uns pulmons nets seran el millor dels premis. I sobretot, quan vegis que no pots més, crida'ns. Almenys, crida'm a mi. Tens el meu suport moral i no permetré que recaiguis en un vici tan abominable. I si et trobes que algú t'ofereix tabac, si algú s'atreveix a fer això, tu demostra-li el teu menyspreu. Demostra-li que ets un ésser superior i digues, no, mai. Ets capaç de fer-ho, Miquel? No ho sé, no ho sé. És clar que la tentació és la tentació i ni un xicot tan íntegre com en Miquel podrà evitar-la. Per què no vas a un metge acupuntor? Diuen que treuen totes les ganes de fumar. No està provat que sigui científic. El millor que podries fer és prendre unes pastilles. Em sembla que hi ha unes pastilles... No siguis ridícul, Toni. L'única cosa que funciona és la força de voluntat. Ho sé molt bé. Ja ho vaig aconseguir. És veritat. Ho aconseguí. Però ara estàs fumant. Ara? Qui parla d'ara? Encara que vulguis, no em taparàs la boca. Ho vaig aconseguir. I si sents enveja, ho sento. En Miquel només preguntava. I prou de xerrar. Hem de continuar la partida. Vine, Miquel, encara que estiguis estrany, t'ho perdonarem. I jugar et distraurà. Sí, vinc de seguida. El meu tabac, ho sabia. Home feble. Sort que aquí tens els teus àngels de la guarda. Fer suposicions és fàcil, ja ho veuen, però encertar-la ja és més difícil. De totes maneres, a nosaltres el que ens interessa és mostrar alguns exemples de com es poden expressar suposicions en català. I això és el que fan la Neus, en Toni i l'Alfonso respecte a l'estrany comportament d'en Miquel. Em feu llàstima! Què li passa? Suposo que es deu haver llevat amb el peu esquerre. Li deu haver passat alguna cosa. Es deu haver quedat sense feina. És possible que l'hagin engegat els de l'editorial on havia presentat aquell projecte d'il·lustracions. No crec que hagi estat això, estimat meu. Però si és fàcil fer suposicions, més fàcil encara és aconsellar. Seguir el consell ja és una altra cosa. El que hauries de fer és estirar-te a terra i seguir una taula de gimnàstica respiratòria que jo sé. Encara que sigui difícil, tu endavant. Si veus que necessites alguna cosa, no sé, una tila, tu me la demanes i jo te la faré, eh? El millor que podries fer és prendre unes pastilles. El millor que podries fer és no pensar-hi més. No puc. Sí, ja sé que és una mica empipador i dolorós, però hauries de procurar oblidar-te'n. Però com vols que me n'oblidi? Sí. M'imagino que deu ser difícil. Què li deu haver passat? Potser li ha fet mal al sopar. M'imagino que li deuen haver donat un disgust. No pot ser que s'hagi posat nerviós? Sí, és possible que les últimes notícies l'hagin afectat. Però què us passa? Suposo que no és la primera vegada que veieu algú amb mal d'estómac. Hem arribat al final del programa d'avui. I ja que el seu tema eren les suposicions, suposo que ens tornarem a veure aviat. Els espero, doncs,
el programa que ve.